Sóc Toni Tamayo i us llegiré el Salm 75. Et donem gràcies, oh Déu, et donem gràcies, perquè el teu nom és a prop. Els teus prodigis ho proclamen. Quan jo rebi el senyal determinat, jo jutjaré amb rectitud. La terra i tots els que hi habiten es fonen, però jo sostinc ferms els seus pilars. Selah. Vaig dir als vanagloriosos, no us vanaglorieu, i els malvats, no aixequeu el corn, no aixequeu el vostre corn, no parleu amb arrogància insolent, perquè no prové de l'est, ni de l'oest, ni del desert l'exaltació. Perquè Déu és el jutge, a la un la abaixa i en l'altra l'aixalça, perquè hi ha una copa a la mà de Jahvé, on el vi fermenta ple de barreja i ell n'aboca. Certament n'escolaran, en veuran, els seus solatges, tots els malvats de la terra. Però jo ho declararé per sempre, cantaré lloances al Déu de Jacob i tallaré tots els cors dels malvats, però els cors dels justos seran exalçats.